Molt bones, soc Joel Castanyer i Daniel, soc de Mollerussa i nosaltres venim, jo com aquell que diu, vaig néixer als Resquits de Mollerussa, és el restaurant de casa de tota la vida, som els 3 germans i la mare, i després vam comprar aquesta finca que era d'un client nostre i aquí vam muntar la Boscana Restaurant, que hi ha una sala d'events a dalt, i ara vam muntar aquest capritx de casa que és... Nosaltres venim de fer banquets molt grans i molts events i això és una parcel·leta de 8 taules solament, o sigui, un restaurant de petit comitè, i hem tingut la sort que en 2 anys i 3 dies de muntar aquest restaurantet ens han donat l'estrella Michelin i llavors això ens ha anat molt bé perquè ens ajuda que ens conegui client de tot arreu i ens vinguin a veure de totes bandes. Aquí tenim l'espatlla de xai amb cru. El que hem fet és, hem despeçat el xai i aquí ho hem ficat amb una mica d'oli verge extra, evidentment de les Garrigues, que ho tenim aquí a 10 minuts, i tenim uns olis collonuts, i també li fiquem una mica de mantega, per un tema de... els cuiners que estem molt emparrats, i després li fiquem una mica de sal-pebre. El que fem, ho cuinem al buit, el que ens dona a baixa temperatura, és una cocció lenta, i també el bo que és una cocció que és per concentració, perquè tots els sucs es queden dintre de la bossa i això està molt bé perquè tots els gustos de la mateixa propietat de la carn es queda dintre. Aquí tenim el resultat, això seria cru, una mica d'oli com us he dit, i això seria cuit. Això ho hem cuit ara unes 5 hores, normalment més que 5 jo diria unes 8 hores a 85 graus. D'aquesta manera ens curem amb salut, a part el bo que a 85 graus pasteuritzem, ho hem passat de cru a cuit i quan ho hem cuit, amb calent, obrim de la bossa i ja ho desossem, perquè així, sense sos, diríem sense feina, està molt bé, així ja el client ja talla i després et permet fer això. Quan ja ho tens fred, et permet tallar-ho i clar, tallar-ho tens una porció una mica més bonica, com un lingotet, queda més ben presentat. És super... Ara el que farem és això, marcar una mica la pell. Tradicional, mira, uns alls que estan confitadets. Sí, i després els fregim. O sigui, aquest all està cuit. Amb molts pots de tomata en conserva. Xarinave... I potser aquí als llocs més ni química ni cuinera, però... Pot ser perquè és una carn més dura. Important paella antiadherent, una paella de teflón. Sabeu aquestes paelles que hi ha? És el que fem. Porta a la... No, m'entens? Li dona un toc de...